ara només ens queda presentar-vos Ralphys. És Cabrera igual, però tot el que sigui de nen li diem Ralphys. Això són les botetes, molt maques, molt ben fetes, molta qualitat, perquè n'hi ha de tota mena de preus al mercat, però aquestes són molt bones. Botetes de nen i nena. I passem a la secció de més grans. Això també és sola de goma. Aquestes arriben fins al 41, Més de fantasia, més infantils. Això de nena. I a sota tenim les de nen. Qualsevol model, dubte, sempre em podeu trucar.